Sabies que hi ha un poble que es banya sense aigua? Sí, sense aigua. Pot semblar molt estrany, però és veritat. Al nord de Namíbia hi viu el poble Imba. És gairebé no es renten amb aigua i no és perquè no els agradi. És perquè viuen en una zona molt seca, on l'aigua és molt difícil de trobar. Però això la fan servir només per beure i per als animals. Per mantenir-se nets fan una cosa molt diferent. Escalfen unes herbes aromàtiques amb carbó i es posen a sobre del fum. Aquest fum neteja la pell i també fa bona olor. A més, es cobreixen el cos amb una pasta de color vermell feta amb mantega i una pedra vermella triturada. Aquesta pasta els protegeix del sol, dels insectes i també ajuda a mantenir la pell hidratada. Per a nosaltres pot semblar una cosa molt rara, però per a ells és completament normal. És la seva manera de viure des de fa molts anys. Això ens recorda que no hi ha única manera de fer les coses. Cada cultura s'adapta al lloc on viu i té costums diferents. Tu sabies? Quina altra cultura t'agradaria descobrir?